festival. Un calamar. Un poco de hueco mí y la tomata ahí. Nosaltres intentarem que mos isque bé, però, vamos, pues estem amagats de tots perquè no les tenim totes. Segur que vos ix bé. Bueno... Lo mejor de Castellón será. Ahí saldrá la Jense de Castellón, ¿no? Que ahora
Un aplaudiment. Un premi per a l'era del Mellat. Un aplaudiment. Vale. Molt d'agraïment a l'Associació de Joves que ens ha aportat un meravellós regal. Molt d'agraïment a tots. El primer premi per al guanyador de la Fideuà és per a... És Soroll! Aneu despedint-vos de disfressos enguany, que esteu complits per enguany. En això prou, Juan, Jesús, ja en teniu prou, L'any que ve més i millor. Vale? Els disfressos eliminats.